Hola, jo sóc la Montse Criac i el llibre que us vull recomanar és aquest, Una dona meravellosa, de Joan Jordi Miralles. De fet, és un llibre que em va recomanar un professor meu d'escriptura ja fa uns anys i des que vaig començar-lo i bàsicament no vaig poder parar de llegir fins que el vaig acabar. Una manera d'escriure brutal, o sigui, la realitat està descrita de la manera més radical i profunda que et puguis imaginar. I jo, que sóc una escriptora que em considero molt de personatges i evidentment m'agrada molt la seva evolució i tots els arcs i tot, va ser un exemple a seguir brutal. Em va encantar i realment us el recomano. Pot semblar molt simple, la transformació d'una dona, però de la manera que ell ens ho descriu i ens ho fa viure, per mi va ser una manera única. I llavors, d'altra banda, a l'acabar de llegir Una dona meravellosa, em van també recomanar del mateix autor, el Joan Jordi Miralles, L'úter de la balena. He pensat que també el volia esmentar perquè té un aire així apocalíptic, una mica mostrant les debilitats de la humanitat. Bé, una mica el que estem vivint i així, doncs m'hi ha portat al pensar en Una dona meravellosa, en Joan Jordi Miralles, i llavors el llibre L'úter de la balena, dic, l'he de recomanar també. És també brutal. O sigui, comença a ploure i no para. Realment plou dia sí, dia també, i només fa que ploure. Imagineu-vos la vida, com ens en sortiríem, què faríem. Doncs aquí ho podeu trobar en aquesta aventura també d'en Joan Jordi Miralles, L'úter de la balena, que també us he de recomanar. Jo per Sant Jordi encara no sé quin llibre em compraré, però de ben segur que algú sortirà per anar ampliant la meva biblioteca personal. Vinga, doncs que tingueu un bon Sant Jordi, malgrat el que estem vivint, i us envio una abraçada molt gran i un petó.